Bona vesprada. Estem així un dia més en els directes d'Horta Viva. En Instagram anem a parlar avui en Rafa Mañez des de Sueca, que és un llaurador que fa uns anys va decidir de fer el seu propi arròs, la seva pròpia marca, que és Arroz Ciudad de Sueca. Anem a convidar-lo per a que entre i que amb el paisatge de la part sud de l'Albufera, dels arrossars. Crec que ja el tenim. Hola, Hola, Rafa! Ostres, bona vesprada. bona vesprada. Quin paisatge més bonic. Ja veu, mira, ahí al fons està la muntanyeta dels Sants. La veieu, la veus? Sí, sí. I res, estem així en el que es diu la partida del cavall, que això està a 1,5 quilòmetres d'ahí de Sueca, i estic en unes parceles meues que ha vingut així a pegar una mirada a veure la pluja, si ha plogut molt i tal. Com pots veure, ahí n'hi ha avui en els camps, no podem treballar els camps, bueno, duem un retras brutal. Sí, i pinta mal perquè pinta pluja pels propers dies i tot això fa que no pugueu preparar el camp per a sembrar. Exactament, i si pots veure ja va eixint algo de brossa, clar, i aquesta brossa d'ahir ja no tenia que estar, perquè això en els ganxos pues, anem diguem, llevant-ho. Però, bueno, la climatologia mana. Sí. Conta'ns, Rafa, una miqueta què és el que tu fas. Pues mira, jo tinc 57 anys i vaig al camp des de 16 anys, no de manera professional, fins als 19 anys que es comenci de manera professional, i bueno, sempre nosaltres han tingut, diguem, el servici de sequer, graner, secaora i tal, i sempre mos havem almacenat l'arròs i sempre han venut nosaltres l'arròs, mai han passat per cooperatives ni coses d'això. I pensarem en donar un pas més avant perquè al final la indústria ja no pagava la qualitat com antigament i entonces decidirem crear la marca Arroz Ciudad de Sueca. Què farem? Per tindre la traçabilitat 100%, pues tinguérem que fer-nos un molí. Al mateix temps de ser llaurador, pues diguem que a xicoteta escala en un molí artesanal, pues soc industrial, diguem. I res, sóc jo i una altra persona que m'ajuda i, bueno, tinc la meva dona que m'ajuda en el tema de la PPC, en cosa de sanitària, perquè ella és farmacèutica, i, bueno, després anem treballant i faig tot, perquè al final sóc el que estic en contacte amb el client i faig el reparto jo, encara que m'ajuda una volta el llogal que tinc. En fi, anem fent i a poc a poc. El que passa que ara, en això del Covid, pues bueno, nosaltres tenim el 89% de clientela que són restaurants i els pobres de l'hostaleria Sí, pues està tot mal, la sí. veritat. Rafa, fem una cosa si vols. Eh, Gira la càmera i així podem veure una miqueta també podem veure més el paisatge que estem tancats en casa és algo que Sí, tirem en falta. a veure si puc girar-la. Vale, ja la tinc girat. Saludem a companyes de Veus? professió que estan unint, Amparo, Arim, ahí. Exacte, exacte. Si no veiem la muntanyeta dels Sants és un lloc molt xulo que poqueta gent coneix. Sí, la veritat és que sí. El que passa que sí que és veritat que de quan en quan pues, ja duen xiquets d'altres zones que la coneguen, perquè diguem que una muntanya enmig de tota la llanura que tenim així pues, és una cosa que curiosa, diguem. Des d'ahir veu tots els caps d'arròs, tenen unes vistes molt boniques. Bueno, tu la coneixes. Sí, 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 sí. I bueno, explica'ns, a veure, els arrossos que tu fas són una miqueta especial, no? Són tots sempre varietals i Sí, molta a veure, alta gastronomia, entenc. nosaltres el que fem són vendre l'arròs per la varietat, o sigui, fem monovarietats. Entonces, pensem, perquè és veritat que totes les llavors són paregudes però no són iguals. Entonces, unes tenen més amilosa, l'altra té més amilopectina, i entonces ja també es començarem en la cuina, diguem, més exigent, que buscava un determinat arròs, i entonces a nosaltres li ho proporcionem agarrant ja llavors certificat i cuidant al màxim, vamos, al 100%, que no es mesclem tant en el magatzem com en la sembra, o com en la planta directa, que fem algunes parcel·les, per exemple, en el Bahia, que no va bé este arròs fa 40 anys que deixà de cultivar-se perquè se moria la planta per culpa dels Del, fongs del Bahia de i volia parlar jo ara.
Dime. No, Rafa, que te volia justament preguntar pel Bahia, que explicares un poc la història, perquè em pareix molt, molt interessant, que és una varietat que haveu recuperat d'alguna manera i que té el seu treball. Pues sí, mira, el Bahia, diguem que era l'arròs que feia fa 40 anys, era tot el terme, feia aixina pràcticament, i és un arròs, quan passàrem de la trasplantar en planters a la sembra directa, pues es comença a morir-se la planta degut pràcticament al fong. Ni coneixíem el miltosporium, ni coneixíem la pel·liculària, ni ningún tipus de fong. Entonces, clar, no teníem rentabilitat i d'ahí passaren al Sénia. Vale. Este arròs, com a partir d'aquest arròs han eixit, diguem, totes les altres llavors, o el 90% de les llavors que n'hi ha avui, a base de creuaments i tal, pues, i ninguna l'ha superat, perquè per fer un arròs sec, el caramelitzat que te fa el Bahia no te'l fa ningú, pues digueren, bueno, pues anem a fer-lo com es feia antigament. Entonces el que han fet ha sigut tornar al darrere. Un planterista li donem nosaltres la llavor, ell mos fa les plantetes i després comprarem una màquina japonesa, perquè avui mà d'obra no n'hi ha, i en la màquina japonesa ho plantem. Clar, en el moment que ho plantem ja mos hem estalviat el tractament químic que se fa als 20 dies de sembra, perquè directament entrem en un tractor, ho fanguegem, con lo qual ja hem eliminat el producte químic. A partir d'ahí plantem la planteta i conforme va creixent la planta a l'arròs anem ficant-li nivell d'aigua, la planta va traient refillolant, va traient fills, va tupint tot, i entonces és el moment de que entren els homes i van fent la birba a mà, llevant les males plantes, i si n'hi ha alguna llavor que n'hi havia de l'any anterior, pues també ho lleven, con lo qual garantim el 100% de puresa varietal. I és un arròs, també us ho dic per experiència, que per a lo que és la paella valenciana, els arrossos secs, pense que és una meravella. Per arrossos secs és el millor arròs que n'hi ha. De fet, després tragueren el Sénia, que també és un bon arròs, i després tragueren el Monsanell. Què passa? Però no ha superat ningú al Bahia. El Bahia, el que passa que el Bahia, per la problemàtica que té, pues puc dir que a lo millor n'hi haurà 50 o 60 tonellades en tota Espanya, perquè se fa un poc en el Delta, se fa un poc en Girona, en els aguamolls que n'hi ha allí, i en València el faig jo, i no sé si n'hi haurà alguna parcel·la xicoteta que la faran com així en sembra directa, però poca cosa. Diguem, és un molt exclusiu, aquest arròs. I després tens un altre també molt interessant, que el tinc jo així, que és este. Ah, home, l'argila. Eixe és un arròs relativament modern, tindrà 6 o 7 anys, ho va traure l'IBIA, l'Institut d'Investigacions Agràries, així a Sueca, igual que tragueren a l'Albufera ja fa uns anys. I aquest arròs, com a monovarietat, només, avui per avui, només el venc jo. Me doni compte que el gra tenia unes qualitats que el distinguien en els altres llavors que se fan, que és el soto, el gleba, el J. Entonces, feren les proves i la veritat que, vamos, per melosos, risotos o caldosos és brutal, perquè a 7 o 8 minuts de començar a cuinar-lo, es comença a mullar l'almidó, i és una cosa brutal, te colla el caldo. I aquest arròs, pues, bueno, tindríem un sinònim en el carnaloni italià, però bueno, estem parlant de que jo, per exemple, el comercialitze a 1,20 € el quilo, i el carnaloni mos n'aniríem a 2,5 € i arribaries al mateix puesto o al millor no arribaries. Entonces, i damunt és, vamos, 100% valencià, des del naixement, con lo qual, i més en el Parc Natural d'Albufera que estem, pues, cuidant l'Albufera i cuidant tot això, pues, jo crec que és un arròs a tindre molt, molt en compte. De fet, l'introduirem l'any passat en alta hosteleria i estan molt contents d'ell, la veritat. I jo te puc dir també que, bueno, gràcies a aquest arròs m'he aficionat a fer arrossos melosos, que sempre o al caldós o al sec, però al meloso, i estic contentíssim. Això estic intentant treure-ho,
perquè a mi dels teus arrossos hi ha una cosa que m'encanta, però li estic fent cas a Begoña, que m'ha demanat que se veia al revés, i té raó, la càmera frontal sempre se vist tot al revés, com el cartell que tenim així darrere. Disculpeu. Se veu tot el gra sencer i la qualitat de l'arròs. És que me pareix espectacular. I Sí, volia ensenyar-lo. és veritat, com tu dius, a veure, nosaltres no fem quantitat, nosaltres tratem de fer una qualitat. Què passa? Que nosaltres, com tenim el molí propi, entonces el que fem és tratar al màxim de que no queden mitjans. A veure, el zero no existeix, n'hi ha una tolerància d'un 10% més o menys. Entonces, què passa? Que com el zero no existeix, a lo millor anem no sé, diria jo, de 100 granells poden eixir-ne 2. Això sí que és veritat que tenim una merma en els rendiments. Per exemple, tu pots sentir, diu, no, és que trau un 55% d'enteros. Sí, però és que si l'apures al màxim com nosaltres, igual te'n vas a un 49% d'enteros. Però bueno, a nosaltres al final això mos dona igual. A nosaltres el que volem és el que tu aprecies, que és un arròs totalment sencer, perquè l'arròs mitjà, quan el fiques a cuinar, pues sempre te contribueix a que un arròs se te pugui quedar més empastraet i tal. O sigui que tratem de fer-lo el millor possible i la veritat que ho han aconseguit en el Moliar César que tenim. Tenim un altre, sí, tinc un altre, que és este, que és l'Albufera. Avui, per exemple, este matí, quan hem parlat, estava fent un arròs en bledes, o quan faig un arròs en la caldera, que diuen així en l'horta-nord, l'arròs en fesol finaps, també el gaste. I la veritat que l'arròs albufera, per aquest tipus d'arrossos caldosos, a mi m'agrada prou també. A veure, jo sempre ho dic, l'Albufera és que degut d'on ve, que és un híbrid del Bomba i del Sénia, diguem que té continguts d'amidol molt equilibrat, o sigui, tant de l'amilosa com l'amilopectina està molt equilibrada, con lo qual tenim que se te va quedar un arròs sol degut al Bomba i t'agarra molt de sabor degut al Sénia. És un arròs que jo sempre el recomano per a secs, per fer una paella i per gent que amb poca experiència, és un arròs que sempre resulta i t'aporta moltíssim més que el Bomba. Damunt nosaltres, perquè me feren fer allí en el simpòsium del Dàrsena, me feren fer 4 elaboracions per veure la quantitat que se perdia en el moment de la molienda. Es vaig fer un integral, un blanqueado, un pulido i un doble pulido. Bueno, al final és agradant molt el blanqueado, i al final l'han agarrat, perquè resulta que en el blanqueado, al perdre menys, al no, diguem, tindre tanta fricció en el molí, entonces tenim més amilosa. Con lo qual, l'arròs es queda, encara té un plus de més sòl i té l'avantatge també de que tu el fas ara i al sant demà està igual. O si és una paella per emportar, pues tu la fas, aquell se l'endú i se la menja a l'hora i està perfecta. Si tu l'has deixat en el punt que l'has deixat, es queda. Entonces, però, Rafa, això ho tens en la varietat albufera o això ho fas en totes les varietats? A veure, de moment només ho han fet en l'Albufera per encàrrec, el farem aixina, i després, ara perquè ha vingut lo del Covid i tal, tenia un restaurant d'Estrella Michelin que me demanà que li el farà en l'Arxila. Perquè encara volia, perquè clar, l'Arxila per a secs va bé per una mà de casa que fa un arròs a la setmana o 2 arrossos, una paelleta, i com està controlant-lo, doncs vale, va molt bé. Però clar, l'arxila en els 5 últims minuts te la pot liar, perquè al no tindre tanta amilopectina, primer se pot cremar que te fa un socarrat decent, no? Entonces, ells estaven mirant que es farà la prova a veure què tal en blanqueado simplement, si es quedaria més sencer, evidentment, perquè al tindre més amilosa es quedaria més sencer. Entonces, és una de les coses que així no parem de provar. Ara mateixa vaig fer també el Valilla per Sollana, que fa 70 anys que el deixaren de fer,
i estem en proves encara. Tenim ahí 12.000 quilos i jo de moment, perquè clar, la Pues ya te fàbrica està parada. ahí, para probar. Com? Ya te dicen Sí, paelles. Mira, te voy a que alçares una miqueta la càmera perquè si no se veu millor. vale, així no veus millor? Queda perfecte. Que ja tens paelles per fer ahí en 12.000 quilos, per provar. Home, no, jo faig les proves i una volta ja m'ha fartat prou i ja es comença a donar-lo als quants xefs i els xefs van dient-me, pues mira, Rafa, pues va millor pa melós o va millor pa secs o tal. N'ha donat ja uns quants i la veritat és que té, a veure, l'avantatge d'aquest arròs és que té una retrogradació brutal. Vol dir, jo, per exemple, ahir vaig fer un melós i mos el menjàrem i vaig deixar per dinar avui. Pues avui l'ha ficat ho vaig deixar en la nevera, avui l'ha ficat al forn a 220 graus i en 12 minuts, quan l'han tret, el gra estava sencer, conforme al punto que diuen. És una cosa brutal. No sé... I Rafa, dime. no, bueno, acaba si vols. Abans que se m'olvide, on pot comprar la gent els teus arrossos? A banda de la gent d'hostaleria, si els particulars volen comprar arròs, hi ha botigues on Pues poden mira, trobar-lo. Pues mira, com que diu que estem començant, en València només tenim de moment un punt, que és el Mercat Central, en frutes i verdures Angelita, que també estan passant-ho mal, perquè en el confinament pues, tu saps que la gent de València se maneja d'un puesto i vol anar a comprar allí, no es deixen anar i tal, tenen un poc de problema en això. Després tenim a través de la web, fem pedidos diaris, a través de arrozciudadesueca.es o .com y a partir directamente es para hacer el pedido y a través de MRV s'enviem al domicili. 24 i 48 hores el tenen en casa. Pues molt bé, Rafa, no sé si vols contar-nos alguna coseta més. No, així a grandes rasgos, perquè del marisma també el tenim, diguem, a la venda, però el marisma és molt bon arròs, però no l'acabe jo d'oferir del tot perquè, clar, és un arròs que no, quan l'acaba de cuinar té tanta absorció que no para d'absorbir. Entonces, clar, tu l'has deixat al punt i al final se te'n pot empastrar. És un arròs que te'l menges en seguida i està genial, però si comencem a fer la piqueta llarga, pues tenim un problema. En absorció diríem que seria més que de sabors, aniria encara més enllà que el sènia. D'absorció, sí. La particularitat que té és que com és un gra tan gran, pues queda molt bé. Una paella o un melós de marisma queda molt bé, la veritat. Perquè té un tamany que és el doble justament que un bomba. Nosaltres, de fet, enguany teníem una producció de 50.000 quilos, o sigui que... Però que així i tot, ja t'he dit que sí, per l'ama de casa va molt bé i pels amics van i se'n fan un melós i de categoria o una paelleta, però no... En hosteleria de fet, estaven gastant alguns, on jo he entrat en algun restaurant, estaven gastant el marisma i al conèixer l'argila l'han canviat per l'argila directament. Rafa, si te sembla bé, torna a girar la càmera perquè te vegem a tu i així se despedir, te vegem les cares. Ara, perfecte, ara te vegem les cares. Pues res, mira, vaig estar per així ara a pegar una mirada i me'n vaig per Cal Molí a fer un poc de faena i ja està. Faena sempre n'hi ha. Sí, tota la que vulguis. Pues bé, Rafa, esperem que vagi tot bé, que això passi quan davant millor i que passi de la millor manera possible, que puguem tornar als restaurants, que puguem demanar arrossos on saben que darrere està el teu treball i que podem, pues això, trobar-los cada vegada més en les tendes i poder disfrutar-los. Jo tinc la sort de ja poder fer-ho. Sí. Pues res, molt agraït de que m'hagis convidat i res, quan vulguis tornem a xerrar. Molt bé, Rafa, una abraçada. Un abraç, molt gran. Vinga, adéu. Begoña nos dirá que cuánta ciencia tiene el arroz. Sí, la verdad es que sí, que el arroz té molta ciència entre tot el tema de la amilosa, la amilopectina, la capacitat que té per a absorbir sabor, la capacitat que té per a aguantar la sobrecocció
I bueno, és interessant el saber-ho, el saber les varietats, no? Que són interessants, que són millor per a cada arròs. I bé, haurem estat veritat que 2 hores parlant en Rafa d'arròs perquè sap una barbaritat i li agrada, a mi personalment també. És un tema que podíem estar molt de rato. Però bé, simplement això, donar les gràcies a Rafa i a vosaltres per estar ahí un dia més i recordar-vos que ja tornarem el dilluns. El dilluns tornarem, va ser un directe molt especial perquè estarem amb Rafa Climent, que es dedica a, és un xef i que estarà col·laborant en un projecte solidari en el xef José Andrés, que és molt famós, molt cèlebre. I, bueno, pues i a més és una persona que qui no la conega ja veurà que bueno, se li dona molt bé això d'interactuar i parlar cara al públic. Molt bé, doncs serà molt divertit, segur. Vinga, doncs vos esperem el dilluns. Moltes gràcies a tots. Una abraçada. Vinga, bon cap de setmana. Adéu.